agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Comencem la setmana i ja estem així en la cita de magazín a Telesafor. Avui ens anem a fer dos propostes. Ja sabrem que a motiu de l'estat d'alarma de la pandèmia del coronavirus, en molts bars, restaurants han substituït el seu menú, la seva carta, en paper per cartes digitals. Doncs bé, avui anem a parlar amb Juan Carlos Pérez, que és dissenyador de pàgines web, que ha dissenyat una versió especial, còmoda, sobre aquests menús digitals. Però, antes, anem a veure i a escoltar l'entrevista que el nostre company Enrique Bodí ha realitzat a qui acaba de ser triat este cap de setmana com a president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll. Els últims anys ha sigut vicepresident de la Setmana Santa de Gandia. Ara, després d'aquest congrés celebrat aquesta darrera setmana, ha sigut elegit ja com a president de la Setmana Santa en un repte que, evidentment, és necessari abordar. Abordem també avui la primera entrevista en ell. Ell és Emili Ripoll, el nou president de la Setmana Santa de Gandia, al que donem ja les gràcies per estar així atenent els nostres micròfons. Emili, enhorabona, primer que res. Moltes gràcies. Emili, evidentment estem parlant d'un projecte que és necessari que estigui recolzat per persones. Primer que res, és necessari també nomenar quines són aquestes persones que van acompanyar a Emili Ripoll en aquesta nova aventura com a vicepresident en l'anterior etapa i ara president de la Setmana Santa de Gandia. Bueno, primer donar les gràcies, no?, a totes les persones que han decidit acompanyar-me en aquest nou projecte, no? Este nou projecte de lo que és la Setmana Santa de la ciutat. No? Te puc nomenar, és dir, com a vicepresident estarà José Ignacio Moreno La Torre, que ja ha sigut company de Junta durant aquests últims 4 anys. Vicepresidenta segon, Maria José Simó. Vicepresident tercer estarà Ximo Lasso, que també ha sigut company aquests últims 4 anys. De secretari general estarà Rubén Ferrer. De vicesecretària Carmen Gregori. De tresorer Juan Carlos Sánchez, també company anterior. I de vicetesorera comptadora estarà Paz Jerez. Després també m'acompanyen com a vocals Ivan Puig Moreno, Lluís Miquel Gómez, Felipe Maiques, Lucía Rodríguez, Carlos Chova i 3-4 persones més, que em perdoneu, però... I fins ahir arriba la memòria d'Emili Ripoll. És un equip nou i estem coneguem-nos, evidentment, i... No va començar ja a treballar des de ben pront. El que és important, com sempre, conjugant aquest binomi entre la veterania i la renovació en aquest equip que va acompanyar Emili Ripoll al front de la Setmana Santa de Gandia. Sí, és evident que un canvi sempre necessita i aquesta gent que té aquesta experiència, no? Per això continuen aquestes 4 persones que hem comentat abans. I després altra gent que evidentment ja està amb molta experiència en Setmana Santa, no és gent nova, és dir, gent nova que no ha estat en Junta, però sí gent que ja està treballant a les seves germandats per la Setmana Santa. També en altres projectes d'acció social, que ja ara després us comentaré. I després, evidentment, ho vas dir en el primer dia, en els parlaments que vam fer quan es va acabar el Congrés, la Setmana Santa necessitem de gent jove, I de gent jove que moltes vegades diguem, la gent jove és el futur, no? La gent jove ha de ser el present i l'ha d'estar treballant ja per la Setmana Santa. I també, evidentment, tenim persones joves a la nostra candidatura, no faltes d'experiència, és de gent jove, però ja curtida en la Setmana Santa. 8 anys que han estat ahí de Maria José Martí, deixant l'horitzó molt alt. Emili Ripoll té un repte important, evidentment, en una sèrie de projectes. Podria enumerar exactament quines són aquestes principals aportacions directrius que té que basar el nou mandat d'Emili Ripoll? A veure, nosaltres primer anem a començar a poc, no? És a dir, és un projecte de 4 anys, tenim temps per a fer moltes coses
i el que volem és estar al costat de les germandats, és a dir, la Setmana Santa, bueno, evidentment, la Junta Directiva de la Junta Major no té ningú sentit sense les 18 germandats de la nostra ciutat. Nosaltres el que anem a fer ja des d'allà, i així no ho vaig dir en el primer parlament que vaig fer, és ficar-nos al costat de la germandat per a tot el que necessiten i ser un vehicle d'ajuda i col·laboració en elles. Això és un dels reptes que tenim i del que volem començar a treballar. A partir d'ahir, evidentment, de les circumstàncies que hem tingut arrel del Covid, nosaltres, com a col·lectiu cristià, hem d'estar ahí, no? Hem d'estar ahí, hem fet un equip fort de treball d'acció social i volem incidir moltíssim, no? En el tema de l'acció social, perquè els col·lectius de Gandia ho necessiten, els nostres conciutadans també, i nosaltres hem d'estar ahí, al seu costat, en aquest tema. Evidentment, el tema dels joves, com he comentat, hem de continuar treballant, és un repte que tenim des de fa molts anys, no? Però penso que amb les persones que hem escollit i que estan per la llavor ho podrem treure endavant. I com no, evidentment, el tema de les processons anem a treballar-les. És evident que la Setmana Santa de Gandia ha tingut un reconeixement a nivell de l'Estat com a festa d'interès nacional i, bueno, és el nostre repte, no?, continuar en aquest nivell que no l'hem propiciat és que hem estat els últims 8 anys, sinó l'ha propiciat des de l'any 1955, quan es va decidir a Gandia fer esta Junta Major de Germandats i una directiva que col·laborara i en les germandats per aportar tot això endavant. Emili, la candidatura que representa vostè i el seu equip era l'única que es presentava en este darrer congrés. Això no és casualitat tampoc, refereix que esta qüestió es treballa i es presenta un projecte, diguem, previ, no?, a cada un dels germandats, i això ha facilitat que d'alguna manera sigui aquesta única alternativa que tenien les germandats. A veure, presentar una candidatura és un treball, no? És un treball primer de buscar les persones que t'acompanyen, no? Veure aquest recolzament per part de gent que vol estar no al meu costat, sinó al costat de la Setmana Santa, no? De treballar per la Setmana Santa i portar aquest projecte endavant, que com estàvem comentant va estar molt lligat al tema d'acció social, de formació i sobretot d'unió de les germandats, no? I després, evidentment, hem parlat amb les germandats tot el que hem pogut. És cert que ens han furtat dos mesos la pandèmia, però bueno, hem arribat on hem pogut. Lamento si alguna persona no ha pogut parlar, però des d'allà, i a més ja ho van dir, estarem a disposició de tots per a sobretot continuar treballant per la Setmana Santa de la nostra ciutat. Sí. Precisament un dels projectes més importants i encara en cartera per part, sobretot, del govern local, el futur executiu, qui sap exactament quan es puga realitzar aquest projecte. Parlem del museu, el Museu de la Setmana Santa, tan desitjat, tan demanat. No sé si ara és el millor moment, evidentment, per a una sèrie de reivindicacions, però en qualsevol moment entenc que puga donar-se la situació de que puga iniciar-se unes obres que són molt volgudes per part del col·lectiu. En aquest sentit, i sobretot, entenc, Emili, que serà una d'aquestes qüestions pendents i que van a reivindicar, no?, per part de la seva junta directiva. A veure, nosaltres tenim un patrimoni espectacular, no?, per a poder mostrar a la gent. I el lloc on estem no és el millor lloc per a poder-ho fer. És a dir, només podem obrir una Setmana Santa per a que els més menys de la ciutat puguem veure-ho. Jo entenc que la Setmana Santa de Gandia i el patrimoni cultural que té necessita un espai per a poder-lo mostrar, no? Ensenyar a tota aquesta gent per què, no? Perquè són festa d'interès nacional i una bona part important és la imatgineria que té la ciutat de Gandia. És a dir, això ho hem de fer i ho hem de treballar. És clar que són moments difícils, no? Són moments difícils, hem parlat tant, estem parlant d'acció social, d'ajudar les més necessitats, i a lo millor no és el moment adequat ara de ficar-se en una inversió d'aquest estil, no? Però anem a estar ahí, no anem a deixar de banda. És a dir, l'alcaldessa de Gandia es va oferir la seva col·laboració en tot i anem a agafar la paraula. És a dir, anirem a parlar i negociarem tot el que faci falta perquè això sigui una realitat, si no, estos 4 anys en un futur, no? Però tenim clar que Gandia i la Setmana Santa de Gandia necessita d'aquest museu per la Setmana Santa. Emília, replega el testic de Maria José Martí en un moment complicat, no només perquè estava comentant de la Covid, sinó també situacions, diguem, internes de certes germandats, perquè això està generant certa polèmica en el col·lectiu. Parlem en concret d'aquesta polèmica, no?, entre el Natzaré i la Dolorosa, que
no s'ha pogut escenificar, evidentment, per la qüestió del coronavirus, però ja en si pareixia que havien trencat un poc ese acte tan bonic que celebrava precisament prop de Sint, la plaça major de Gandia. Entenc que com a junta directiva, també en la mesura de les seues possibilitats, també toca, no?, treballar, intentar mediar per a construir ponts on en aquests moments no n'hi ha. A veure, nosaltres el que anem a ser és la junta directiva de la Junta Major de les Germandats. Com a tal, la tasca que es toca és ficar-nos al costat de les germandats per a treballar en elles i col·laborar i ajudar-les en el que necessiten. No? En aquesta línia, i ho vaig comentar, nosaltres volem treballar, tindre unitat, ser companys, tindre solidaritat, i això és el que anem a dir sempre. És a dir, nosaltres anem a ficar-se al costat de tots i sobretot oferir diàleg, no? Oferir diàleg per a que les coses poden solventar, no? És a dir, la Setmana Santa, independentment de la particularitat de cada germandat, que evidentment és única i això s'ha de reforçar, hem de pensar que la Setmana Santa a Gandia només n'hi ha una, no? I és la que formem les 18 germandats. I en aquest sentit, no és que hagi de treballar la junta directiva, és que hem de fer-ho palès a les germandats i això ho hem de tindre clar. Nosaltres, per treball, per esforç, no va quedar i estar al costat de totes per intentar això, que la Setmana Santa siga una Setmana Santa, que siga única i que siga de tots. Comentava abans, Emili, el fet de que la Setmana Santa de Gandia ha sigut declarada Festa d'Interès Turístic Nacional i precisament estem parlant d'aquest any 2020, ha sigut un any pues, simbòlic, no? Singular per aquest fet. No ha pogut ser per culpa, evidentment, de la coronavirus. Això posterga algun tipus d'acte més especial, més dinàmic, no sé, d'alguna manera que en 2021 pugui replegar de nou la Setmana Santa i pues això, enfortir aquesta qüestió. El que està clar és que es quedarem a mitges, no? Es quedarem a mitges de tot, no? De poder traure al carrer les nostres creences, no? El donar aquest testimoni de fe, no? I en aquesta part també, evidentment, hauria hagut alguna cosa que haguera mostrat aquest reconeixement que de la Setmana Santa com a festa d'interès turístic. Anem a començar a treballar, portem 2 dies, és a dir, demà a fer propostes a les germandats i als germans majors, perquè ens ajuden, no? I evidentment hem de fer alguna cosa al respecte d'aquesta declaració. No? Anem a continuar treballant i quan tinguem clar, evidentment parlarem amb vosaltres. Evidentment, 2020 ha pillat a tot el món a contrapreu. Primer va ser les falles, qui anava a dir que anaven a eliminar-se, no?, del calendari festiu. Després la Setmana Santa, una espècie de dominó, han anat caigant pues, celebració darrere celebració. En aquest sentit, i sobretot, de cara al 2021, ja sabem que és el coronavirus. D'alguna manera, pensen plantejar aquesta qüestió, pues això, poder-la destacar en l'any 2021, A veure, és evident que ens va pillar a tots a contrapeu. No? Nosaltres celebrarem la Setmana Santa, perquè la Setmana Santa és una manifestació també litúrgica, no? I gràcies també a Telesafor i a alguns companys que han estat a les redes socials intentant per almenys que la gent tinguera prou la Setmana Santa. La celebrarem en casa, però bueno, la van celebrar. És evident que l'any que ve no tenim clar, no? On tenim que arribar. Nosaltres anem a programar el calendari normal i a partir d'ahir estudiarem altres possibilitats en el cas que hi haguera alguna situació normal que es produirà arrel de la pandèmia. Parlem aleshores, més que res, Emili, de qüestions de pues, actes més íntims, inclús en les parròquies, en les seus canòniques. Evidentment, venim de celebrar un congrés atípic, no? Un congrés que hem estat en més de 10 congressistes, han segut 5, han reduït el nombre de dies. Bueno, nosaltres hem de continuar treballant per la Setmana Santa, hem de fer les celebracions que toquen. D'una manera o de l'altra, les continuarem fent. És a dir, nosaltres, evidentment, hem de mostrar a la gent les nostres creences i en això anem a treballar. Si no podem treure al carrer les professions, intentarem fer-les d'aquella manera que es visualitze i que estigui allà. Emili Ripoll, nou president de la Setmana Santa de Gandia, molta sort en aquesta nova singladura que porta endavant, encara que ja el treball el coneix, evidentment com a vicepresident, molta sort com deia, i gràcies per haver-nos atès en aquesta primera entrevista que presta un mitjà de comunicació. Sí, moltes gràcies a vosaltres, no, per atendre-nos i també aprofitant, no, que estem així, agrair a tota aquesta gent que és
que ens ha donat l'enhorabona, que ens ha felicitat, i en els que jo també els he dit, no, que el que hem de fer és ajudar-nos, estar amb nosaltres i treballar per la Setmana Santa, que és el que tots volem. Seguim nosaltres. Ens queda aquest contingut. Es comentava que bars i restaurants, amb motiu de la pandèmia del coronavirus, han evitat el que és el menú, la carta en paper, per evitar el contagi. Els motius són més que evidents per la seguretat de tots nosaltres. Ese menú en paper s'ha substituït per cartes, menús online. Avui anem a centrar-nos en un en concret, perquè el seu creador, el seu dissenyador, ens explica quines són les particularitats. És Juanca Pérez, dissenyador de webs. Juanca, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, parlem així, parlem d'aquestes normes d'higiene i nosaltres també mantenim la distància de seguretat, perquè és el que pertoca. Dèiem, tu has hagut d'aprofitar esta realitat dissenyant una carta, un disseny que fàcil, còmode. Comenta'ns quina és la particularitat o les particularitats de la teva creació, evidentment. Bé, aquest servici de cartes QR, la particularitat que hi ha, és a dir, cartes QR n'hi ha moltíssimes, sí. Val? Tot el món les pot fer. Entonces, per a ser un punt de diferenciació amb la resta de gent que ho fa, el meu servei que ofereix, que és una carta que és quan tu captures el codi amb el teu smartphone, el que fa és capturar i obrir un menú que on el restaurant elegeix el que vol mostrar. Pues, alguns restaurants mostren directament la carta, uns altres carta, vins, entrants, plats, cada un en la seva particularitat que té cada restaurant, o xarxes socials, bé. I entonces, a l'hora d'elegir el client, pot veure el plat que vol, entrantes, directament accedeix als entrants. Entonces, amb una web, no amb un PDF, que això és una de les particularitats, val? Obri la web del restaurant, és una web express, per dir-ho d'alguna forma, és una pàgina web molt bàsica, molt neta, que carrega molt ràpid, entonces, que és el que ens interessa en aquest servei. Sí. Obri i mostra directament el plat amb la imatge o sense la imatge, ja cada restaurant, amb el preu, per racions, per cada restaurant d'una forma. El fet este de que siga una web, no una aplicació, facilita, diguem, el visualment, és més agradable perquè tu has dit el producte, pues, per exemple, se tenen vinilos, cartons del gramatge amb QR, no lletra menuda, és a dir, visualment, perquè estem parlant d'una web, que siga bàsica, és important, no?, també fer-ho d'aquesta manera atractiva. Clar, el nostre servei, el restaurant, l'únic que té que fer és donar-nos la carta conforme la tinga, si la té en paper, la té en digital, conforme la tinga, nosaltres ens acomodem a totes les possibilitats. Entonces, agarrem la carta i la transformem a digital amb la pàgina web. Què és el bo? Que el client no té que descarregar-se ninguna aplicació, no té que descarregar-se una aplicació del restaurant, perquè clar, si va a 20 restaurants té 20 aplicacions, no és una cosa còmoda. No té que descarregar ningú PDF. En molts dispositius, quan captures el codi QR, el que fan és obrir un PDF que pot estar no optimitzat, que pesa molt, té que descarregar-lo, no té bona cobertura, no té datos per a descarregar-lo, té que ampliar-lo en el smartphone, power quin plat, girar la pantalla, és incòmode. Entonces, aquest servei directament captura, s'obre la web, adaptada totalment a la pantalla del mòbil o del dispositiu on visualitza la carta, elegís el que vol i al cambrer li demana el que vol i ja està. Juanca, tu portes vora 10 anys en este sector del disseny, de creació de pàgines web. Suposo que això t'haurà facilitat el fet de caure en aquests problemes, superar aquestes qüestions més incòmodes i adaptar-te al que demana client i bar i restaurant. Correcte. Porte uns 10 anys fent pàgines web i, a part, 13 anys treballant en l'hostaleria totes les campanyes d'estiu. Entonces, conec perfectament el turisme que ve a aquesta comarca, conec quines són les seves inquietuds, com afronta quan ve, què vol obtindre, quin servei vol obtindre. Entonces, el conec perfectament perquè he estat 13 anys treballant. Jo sigo cambrer, entonces sé perfectament
el que necessita. Entonces, he plasmat els meus coneixements de disseny web amb els meus coneixements d'hostaleria, ho he unit tot per especialitzar-me en donar un servici d'hostaleria enfocat al màrqueting i al disseny web, especialitzat en el que actualment es necessita. Jo no sé com ha estat el procés de creació d'aquest projecte, quan va començar tot, si va ser als inicis de l'estat d'alarma o després el vas donar compte. Com ha estat el plantejar-se el treball, com va sorgir i el procés de treball? Pues, xerrant en un amic, estàvem comentant i va aixir la norma esta, llegint el BOE, pues, lo típic que cada fase que enviaven el BOE, pues, la veritat que en esta quarantena hem llegit més BOEs que en la nostra vida, no? Entonces, llegint el BOE, vaig llegir i vaig veure, això és una oportunitat de negoci. Sempre dic que de totes les crisis, està clar que les crisis són males, però són oportunitats de negoci. En esta crisi, l'oportunitat de negoci que jo he vist és esta. Entonces, l'has hagut d'adaptar a lo que jo necessitava. Jo no he inventat la roda, jo no he inventat res. L'únic és que jo estic fent el mateix que fa el resto, però d'una forma diferent i ha portat un valor que la resta no fa i és la diferència. Entonces, te menciono esa normativa, anem a llegir-la textualment, que és esa normativa del govern, esa nova ordre a motiu de la reapertura dels locals d'hostaleria. S'evitarà l'ús de cartes d'ús comú optant per l'ús de dispositius electrònics propis, pizarres, carteles o altres mitjans similars. Clar, tu vas voler donar un pas més enllà i posar-ho fàcil. Estàs satisfet un poc de la repercussió que està tenint aquesta iniciativa teua? Sí, la repercussió ha sigut, clar, ha sigut després perquè d'estar tot tancat a voler obrir ja i la gent ho volia ja. Entonces, clar, en totes les cartes que estem fent, estem entregant-les en 24-48 hores. La gent ho necessita ja perquè necessita donar un servici. Els hostalers necessiten tindre el servici ja disponible. Entonces, i també l'avantatge que ha sorgit a través d'això és l'ahorro en impremta i en paper, que estem tot conscienciant-nos en l'ús que es fa excessiu del paper. Entonces, quan acudis a un restaurant, jo sempre al dueño del restaurant li dic, és molt fàcil, a l'any quant diners el gastes en impremta? Val? Tu imagina que vols canviar el preu d'un sol producte i vols canviar-ho 10 cèntims, perquè el mercat de les tellines, per exemple, t'han pujat molt el preu. Clar, quantes voltes hem anat a un restaurant i hem vist les cartes en un tachó, en una pegatina, en un poc de típex, tal. Això s'ha acabat, jo li dic. Pots canviar el que vulguis quan vulguis, perquè és un altre servici. Nosaltres tenim canvis il·limitats. El restaurant m'envia un WhatsApp o un correu electrònic, per favor, canviem això, i ho canviem. No n'hi ha canvis, ni quotes mensuals, ni històries, ni lletres menudes. Tots els canvis que vulgui, per què? Perquè ja no té que tornar a imprimir res. Este codi QR és per a sempre. El que canviarà és el que darrere mostrarà, però aquest QR és per a sempre. L'hostelero ja pot canviar els preus, modificar la carta, añadir plats, substituir plats quan vulgui. No té que tornar a imprimir, tornar a dissenyar la carta, contactar amb el dissenyador, que el parles una volta en ella l'any perquè t'ha canviat un preu. Això és, aquests problemes que té els hostelers que tenen molt de treball, aquest problema és un problema que s'ha acabat en aquest mètode. És agafar un poc el costum d'aprofitar aquesta via online per evitar el paper. Correcte. Que tant ens agrada. Però sí, jo crec que en esta pandèmia del coronavirus ha sigut un moment en què moltes persones s'han familiaritzat en aquesta vessant online. Correcte. I és el moment d'aprofitar per els beneficis que t'han generat. Correcte. La veritat que ens han vist obligats molts moltes persones a utilitzar aquests mètodes. Entonces, clar, és una oportunitat també d'avançar. Esta crisi ha fomentat el teletreball, ha fomentat l'ús de les tecnologies. Entonces, doncs, és una oportunitat bona. Les noves tecnologies estan per aprofitar-les. Entonces, aquest moment ha vingut dins de lo mal de la crisi que hem tingut. Sempre hi són bones oportunitats i aquesta ha sigut una d'elles. Jo no sé si este servei teu d'aquest menú online en aquestes particularitats podria ampliar-se, podria millorar-se encara afegint-se algunes qüestions. Això t'ho planteges o de moment poc a poc? Sempre estem millorant la versió. De la versió 1.0 que vam traure amb el primer client a la versió última que estem fent ara, anem millorant, i tots els nostres clients anem actualitzant-los i anem millorant-los el servei que estem donant cada volta, inclús reserves de taules.
estem treballant en una forma de que facin el pedit a través de l'aplicació. Això ja existeix, però d'una forma més econòmica per al client final. Val? I a part, això no s'acaba en restaurants, peluqueries, per exemple, ara estem entrant en el món del taxi, en serveis de valoracions, en serveis de reserves de taxis, també hem entrat en aquest servei que és molt important, cafeteries, comercials que van en el catàleg gegant, entreguen el QR o mostren el link, és a dir, el camp del QR és inimitable, val? És, no s'acaba, ja és la imaginació de cada un, entonces nosaltres estem sempre avançant, i ja el dic, això no s'acaba. Juanca Pérez, moltíssimes gràcies. Vam assabentar de la teua idea. Volia reflectir-ho per a parlar, demostrar, no?, que les noves tecnologies ara hem donat un pas més en les seues, que podem aprofitar o no, i ara pues, ha quedat més que evident. Moltes gràcies per compartir aquesta idea amb nosaltres i de ben segur que aquesta carta online teua dona més de si. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu i assistem per al que faci falta. Perfecte, gràcies. Ja veuen, les noves tecnologies, estem pues, familiaritzant-nos encara més amb elles durant aquests temps de pandèmia del coronavirus, perquè ja ve set habitual. Quan acudim a un bar o un restaurant, no tenim ja en paper el menú, la carta, tenim un QR, i hem vist QRs tan fàcils com els que ens acaba de comentar Juanca. Ja posem el punt i final a aquest test de magazine a Telesafor. Esperem que hagin disfrutat en aquestes propostes. I, bueno, donar l'enhorabona a Emili Ripoll, que ha estat triat, era l'única candidatura a la presidència de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Posem el punt i final. Demà ja saben que els esperem a l'hora de sempre. Poden acompanyar-nos també cada dia quan vulguin a través de la web telesafor.com. Demà tornem a més assumptes, per exemple, un d'ells, anem a parlar amb una jove d'ací de Gandia que està estudiant disseny de moda i complements i ha estat guanyadora en la categoria de calçat d'un concurs internacional online de disseny. Serà demà, per cert, li diuen Laura Frasquet, serà demà, ací en el test de magazine a Telesafor. Gràcies i fins aleshores, que ho passen bé. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.